indicar que el document no va ser enviat per correu electrònic, però sí que estava en l'expedient, que és el que marca la legislació vigent. En qualsevol cas, sempre és bo millorar i intentarem que tota la documentació arribi en temps i forma per correu electrònic, no només en l'expedient. Volíem intervindre per agrair a la família Vilar la confiança que deposita en el nostre Ajuntament i agrair-se-ho com a poble i en el nostre cas com a grup municipal. Demostren una confiança amb nosaltres, amb l'Ajuntament, i no ens demanen res a canvi. L'únic que demanen en aquesta sessió és que els cuidem els papers com toca, és a dir, que els tinguem el millor possible, que els cuidem i que no s'estropeen. Reitere, moltíssimes gràcies a la família Vilar per el gest de confiança que tenen amb nosaltres. Hem de dir que som documents del 18 i del 19 i que esperem que en el futur tinguem més sessions així per a enriquir la història del nostre poble i l'arxiu municipal. I reiterem, anem a votar a favor.